Parlem tal i com havíem anunciat amb el fisioterapeuta Alejandro Sanz. Molt bon dia. Hola, bon dia. Benvingut al programa. Què tal? Moltes gràcies. Pues mira, molt bé. Així passant consulta a la clínica i agafant un ratet per a vosaltres. Alejandro, gràcies. Anem a parlar avui de l'estil de vida i la suplementació, no?, que ens faria falta. Sí, és molt important conèixer algunes de les noves evidències científiques, però són cosetes molt senzilles que aplicant-les en el dia a dia ens poden donar moltíssima salut. Així que vos puc explicar, ¿vale? Vinga, va, comencem. Mireu, per exemple, en el tema de l'estil de vida, nosaltres, als nostres pacients, aconsellem que trien el que es coneix com a comida real, no? Menjar real, real food, que és una corrent en la qual intentem que les persones escollisquen l'alimentació que ha menjat l'humà sempre i no usem el que són els processats industrials, a pesar de que fique light, 00, casero, o intenten vendre-nos la moto. Vale? Saber escollir fruites, verdures, hortalisses, carn, peix, fruits secs, llegums, arrels, tubèrculs, que és el que ens ha donat sempre la terra per a nosaltres, i deixar de costat un poc aquest tipus d'indústria alimentària que no ens donen aliments, sinó productes. Val? Sí. Altra cosa important, per exemple, el mantindre un estat emocional de calma, de tranquil·litat, a pesar de totes les notícies que ens estan arribant de por i de que això va acabar malament, hi ha que mantenir la calma per a que les nostres defenses puguen treballar per nosaltres. Un estat emocional bo fa que el sistema immunològic es mantinga fort. Un estat emocional negatiu, pessimista, poregós, acaba amb les nostres defenses. Per tant, són les persones que més tendeixen a tindre problemes de salut. Aquelles que a nivell emocional són molt preocupades, negatives, amb baixa autoestima. Per ells sempre remarquem als nostres pacients la importància de treballar-se a un mateix i trobar diversos moments al dia de calma, de tranquil·litat, de silenci, de pau, de lectura, d'escoltar música tranquil·lament. Cosetes importants també en l'estil de vida, evidentment, exercici físic de qualitat a diari. I quan dic de qualitat, deixem de costar-lo dels passejos. Passejar, per favor, quan tinguem 80 anys. Mentrestant, tenim que fer exercici de guerrer, d'atleta, per a que el nostre organisme se mantinga com a tal. I, per tant, cal clavar els exercicis nomenats de força, ja que mantenen la nostra musculatura en un molt bon estat, cosa que a nivell general no és. Tinguem molt de greix, molt de líquid i molt poc de múscul i, per tant, molt poc d'os. Una de les malalties de la dona, ja sabem que és l'osteoporosi, artrosi, va associat a una dona que pergué la seva força molts anys abans. Per tant, menys passejos i molta més exercici de qualitat. Sentadilles, flexions, peses, alçar garrafes i sobretot consultar els professionals que ens dediquem a tot això, no? Sí, perquè Alejandro, ara mateixa que estem a casa i estos exercicis els hem de fer a casa pel nostre compte, hi ha molta gent que està lesionant-se, Bueno, així sempre entrem a lo mateix. Una persona deu conèixer quines són les seues limitacions, conèixer com funciona el seu cos. Aquelles persones que es lesionen és perquè simplement no es coneixen. Ja han començat a copiar algú que està fent alguna cosa i s'han lesionat. Nosaltres sempre diem que cal saber escollir un professional que ens guie per a adaptar els exercicis a la condició física de la persona. I la majoria de jovens a dia d'avui tenen que començar fent exercicis de la tercera edat, per desgràcia. Altra de les estratègies que expliquem als nostres pacients és que intenten no fer això d'estar tot el dia picotejant i acabar consumint de 10 a 12 ingestes diàries. La gent creu que la ingesta diària es compta a sentar-te a veure la tele, dinar i sopar. Però compta també el caramelet, el tallat, el zumito, el xicle, el trosset de pa, la rosquilleta, l'oliva, la cerveseta, tot això entra en el recompte. Entonces, si vas recomptant cada vegada que s'ha obert la boca al llarg del dia i arribes a 10 o 12 vegades al dia, que és lo típic, estàs generant un gran problema metabòlic a l'organisme, associat a la resistència a la insulina i a la diabetes, el gran mal del nostre país. Per tant, menys metges de més qualitat al dia.
2, 3 solen ser suficients. Però Alejandro, i si me menjo un xicle també compta? Per supostíssim. Sí? Per a menjar-se un xicle activem tota la maquinària endocrina immunològica per a gestionar saliva amb compostos químics tòxics, la majoria. Ja. Per tant, ja que menja coses que interessen. I un Vale. xicle és com una manera d'indicar-te indústria. Vale. Perquè fiquessin azúcar no vol dir saludable, oblideu-se. Ah, vale. Val, dins de l'estil de vida també nosaltres li diguem el bany de verd, no? El buscar la natura, evidentment ara estem un poc limitats, ara la natura pot ser el que vegem pel balcó, Ja. però aprofitar el sol i els passejos que puguem fer per a connectar-nos un poc amb la natura. Necessitem el verd per a viure. Recordeu que vivim baix techos i això la humanitat mai ho ha tingut. Els humans estem fets per a mantindre-nos al sol 10-12 hores diàriament, com ha sigut durant tota l'evolució de la nostra espècie, que han sigut molts milers d'anys. Des de fa poquetes generacions vivim baix el techo i és un dels motius pels quals els nivells de vitamina D, la vitamina del sol, Sí. i la dels ossos i la de les defenses, està en terra. Anime a que totes les persones que estiguen escoltant-me es facin una analítica de vitamina D, ¿vale? D de dedo, Sí. para que observen com els valors solen estar entre 10 i 15, que és una deficiència molt greu, i quan recomanem que els nivells se mantinguen molt per damunt de 40. Jo en el meu cas tinc 60. Les noves evidències apunten inclús a 80. Com pot ser que la majoria de persones del nostre país, un país del sol, tinguen 10 o 15 unitats de vitamina D en l'analítica? Bien. És un seriós problema de salut que no està sent abordat de la manera correcta. Val? Suplementar-se sí, però necessitem assessorament per a veure quina és la dosis, el tipus de vitamina D i dur un control analític. Val? Val. Ja que hem parlat de la vitamina D, doncs, si vols seguim amb temes de suplements que solem recomanar als nostres pacients, Sí. com per exemple altres 2 vitamines, com pugui ser la C, que tot el món la coneix, però dir-vos que a nivell alimentari la vitamina C que puguem ingerir diàriament es queda molt curteta. Val? Aleshores, els suplements d'1 gram de vitamina C al dia, via oral, poden ser molt interessants, baix supervisió professional. Nosaltres arribem a suplementar fins 2-3 grams via oral en aquelles persones que tenen bona tolerància, ja que la vitamina C és una ferramenta immunològica i antioxidant molt forta. Per que entengues, la equivalència de vitamina C d'1 gram podríem dir, per exemple, que són 50 taronges. Ja. Sí, que ningú menja 50 taronges. Un poc a la reflexió. Claro, qui es pot menjar 50 taronges? No, Ningú. no. A part de que tindríem un atac de sucre. Ja. Vale. Altres vitamines molt importants, les vitamines del grup B, on remarcaria l'àcid fòlic, que és la vitamina B9, i la B12. Són 2 vitamines que necessitem en uns nivells adequats per a poder funcionar a nivell de nervis i de sistema immunològic. Val? Per tant, ja tinguem la vitamina C, la B i la D. Altres cosetes, doncs, per exemple, fongs, hongos. Sí. Val? Un nou món que la gent no coneix. Noms com el shiitake, melena de león, maitake, reishi o cordyceps són els noms de fongs que tenen molts beta-glucanos, una ferramenta immunològica de primer nivell i que s'està ficant puntero en les noves evidències científiques dels últims 2-3 anys. Val? Altres ferramentes que estem utilitzant és la suplementació de cúrcuma, molt coneguda perquè també s'utilitza en cuina, però en aquest cas la utilitzaríem en forma de suplementació, ja que l'equivalència de cada pastilla podria ser l'equivalent d'un tarro sencer de lo que fiquem en el menjar. Val. També està en l'arrel, Sí, però perquè entengues, encara que ho tragues de l'arrel, el que utilitzem és el principi actiu curcumina. La curcumina que utilitzem en suplementació equivaldria, imagina't que te menjares 2 arrels senceres cada dia. Val. Sí. Val? Intentem veure que és molt bona la font alimentària, però que en molts casos es necessita la suplementació per a millorar la eficàcia o que pugui fer alguna cosa realment per la nostra salut. I quanta cúrcuma haurien de prendre al dia? Quanta curcumina?
ja t'he dit que depèn de les diferents cases comercials, va pautades d'una manera o d'una altra. Val. Habitualment el mateix fabricant te diu 1 al dia, 2 al dia, 3 al dia. Ja. En tenim unes molt potents que són d'1 al dia i n'hi ha altres més suaus perquè ens interessa que l'entrada de cúrcuma siga al llarg del dia, que són de 3 al dia. Ja. Entonces, depenent de les marques que se usen, sobretot sempre ho dic, baix assessorament professional, ell triarà segons el que vol intentar amb la cúrcuma, ja que la cúrcuma, a part de treballar contra els bitxos, no? Contra els patògens, els virus, hongos, paràsits i virus que volen entrar al nostre organisme, tenen moltíssimes més funcions com funcions de neteja hepàtica. Ja saps que els nostres fetges estan molt cansats per l'estrès, l'alimentació, per la contaminació, pels plàstics i per aquest estil de vida tan poc humà que tinguem. Tot el que cuida el fetge és una gran idea. Val. Més cosetes per acabar. Pues, noves evidències científiques estan apuntant també amb l'ús d'ozono en totes les seues maneres, ja siga, en aquest cas, a nivell terapèutic, seria ampolles d'oli d'ozono para que l'ozono pogués arribar al nostre duodè, ¿vale? A l'intestí. Sí. Després, probiòtics, que seria l'ús de bactèries saludables per a que aquestes formen pel·lícules de protecció al nostre colon o als nostres pulmons per a que els bitxos no puguen viure dins de nosaltres, val? Probiòtic, o coses molt, ja encara és al moc, o sigui, si parlem del tema del coronavirus, no? Sí. Ja sabem pues, que té que veure les vies respiratòries, el moc, com eliminar-lo. Podríem utilitzar, se diu N-acetilcisteïna o NAC. És el mateix, NAC és N-acetilcisteïna. Sí. La cisteïna és un aminoàcid que ens va ajudar a tindre un moc poderós que arranque ràpid tota la brutícia que tinguem a l'organisme. Val? Quins aliments tenen cisteïna? Pues, per exemple, l'all, la ceba i el puerro són aliments que recomanem molt en els nostres pacients. Val? Per exemple, veus, hem fet ahir un recorregut de coses que no sé si coneixies. A veure, la majoria de confessar que sí, perquè jo o ho prenc o ho he pres. Molt bé. O sigui que sí, estic prou contenta, Ai. Pues mira, si vols un detallet que si veig que m'he deixat, és a parlar-vos simplement del zinc i del seleni com a minerals estrella per a recuperar les nostres defenses. Zinc i seleni. On trobem zinc i seleni? En el mar, val? Jo recomano a totes les meves dones, sobretot, les que venen a la clínica, que tenen que menjar molt més del mar, no? Les crustacis, les gambes, les ostres, les clòxines, és que ho tinguem un poc oblidat. Gràcies a aquests minerals, les defenses estaran molt més fortes, però també la vostra tiroides. Val, sí. No, a més, a mi com m'agrada molt tot això que acabes d'anomenar, no tinc problema en aquest aspecte. Alejandro, sí que m'agradaria un poc aprofundir amb el tema dels vials de l'ozono, de l'ozó que has comentat. Conta'ns un poc, per a què són? Vale, pues el ozono ha demostrat un efecte antiviricida, o sigui, contra virus, molt forta. Entonces, molts laboratoris han intentat fer que aquest gas poguera ser estable en condicions normals per a que se poguera usar fora de les grans clíniques d'ozonoteràpia. Són tractaments que valien molts diners, que no se podia costejar la gent i que, per tant, no estaven a la nostra mà. Al començar a formular l'ozono estable en ampolles d'oli, en aquest cas d'oli de coco, perquè començaren en un tipus d'oli, ara ja fiquen oli de coco, que ha demostrat ser molt saludable, provoquem que al prendre de manera habitual este ozono se va netejant tota la nostra cloaca, no? La part de dins de l'intestí, que al final és on viuen tots els virus, hongos, paràsits, que ens poden estar donant les malalties. Entonces, si netegem l'intestí, el nostre sistema de defenses funciona molt millor. L'ozono pràcticament estem utilitzant-lo per a tot, des de trasplantats, dolor crònic, fatiga, ja que té un efecte ergogènic, o sigui, ajuda a sentir una sensació d'augment d'energia, d'aclarament mental, però com tot en la vida, l'ozono funciona quan tot allò que t'he contat de l'estil de vida s'està fent bé. Clar. Lo primer, estil de vida. Lo segon, anem a ajudar a que l'estil de vida es potencie a través de suplements
que controlen les meves debilitats. I aquest treball, evidentment, és professional. Vale. Ho fem fisios o metges que som psiconeuroimmunòlegs o especialistes en PNI. Així a Alberic, en la meva clínica, en la clínica d'Alejandro Sanz, són referents de la comunitat valenciana en aquesta especialitat. Donem formacions de manera anual a professionals i a malalts i qui estigui interessat en aprendre un poc més ens pot seguir a les redes socials, que són molt actius, i llavors dir que habitualment estem donant moltes formacions perquè ha suscitat un interès molt gran actualment el que es coneix com a medicina integrativa. Sí. No? Tratar al pacient com a un estat emocional, un ambient social i familiar, una alimentació, uns tòxics, un estil de vida, unes hormones que puc tindre mal i ningú m'ha dit. Tot això és importantíssim a l'hora d'aconsellar al pacient què deu prendre o què deu fer. I normalment ja saps que en les visites mèdiques cada dia són més curtes, estan basades habitualment en analítiques també que estan també prou desactualitzades, ressonàncies magnètiques que serveixen moltes vegades de poc. Bueno, és un gir a una medicina prou més real. Vos anime a que aneu coneguem-nos i res. Manera de conèixer-vos és buscar-vos a través de les xarxes socials, com tu has dit, no? Alejandro Sanz, Salut Integrativa. Correcte. Ahí poden trobar-nos a Facebook, es poden trobar a Instagram, la nostra pàgina web és salutintegrativaalejandrosanz.com.es. Som molt actius, ens trobaran molt fàcil i també ens poden trobar, no sé, apareguem en molts mitjos. En aquest cas, mira, hem tingut l'honor de parlar en Alcira Ràdio i espero que arribi a moltes persones. I continuarem parlant, Alejandro. I continuar setmanalment, si vols. Exacte, continuarem parlant. Ja em vaig comprometre amb tu la primera vegada que vingueres als estudis d'Alcira Ràdio. Ara no pots estar així, ha de ser per telèfon, però no importa perquè el missatge arriba igual i aprenem moltíssimes coses cada vegada que parlem amb tu i amb tot l'equip que conforma Alejandro Sanz Salut Integrativa. Moltíssimes gràcies. Gràcies, de veres. Que passes un bon dia. Igualment. Adéu.